Moltes gràcies per mirar-nos. A veure si serem capaços de comprimir un concepte tan complicat i tan... És a dir, la gestió d'incendis amb el tema de la ramaderia. Una mica el que com a conceptes claus que ens agradaria deixar clar com a projecte Ramats de Foc, un seria la silvopastura prescrita, que a alguns us sonarà de nou, però després, 4 dades, és a dir, la ramaderia extensiva a Catalunya està en perill d'extinció i considerem extensiva els que facin un aprofitament farratger. Que facin un aprofitament farratger i que, per tant, treguin el ramat a pasturar a fora al bosc. Les dades són prou claus, és a dir, no queden més de 800 explotacions que treguin el ramat a fora, a Catalunya, i un 10% tanca cada any. Pleguen. Llavors, si ens dona temps, veurem una mica les causes, però això ens dona una mica l'urgència del que està passant. Fundació Pau Costa, que de fet el projecte Ramats de Foc és un projecte de la Fundació Pau Costa. La Fundació Pau Costa, des del 2011, és una fundació sense ànim de lucre que facilita l'intercanvi i transferència de coneixement entre la comunitat d'incendis. És a dir, el que intentàvem és tot el que estigui relacionat amb incendis poder-ho intentar aterrar o que no sigui només des d'un punt molt hieràtic del que seria el Departament d'Interior i purament el que seria bombers. No? I un dels projectes de la Fundació dintre Paisatges Resilients seria Ramats de Foc. Per contextualitzar i una mica després pot sortir el debat, és a dir, tenim la mateixa imatge amb menys de 100 anys de diferència. Aquí no hem de posar-nos a buscar si és millor un, si és millor l'altre. De fet, un és el resultat d'una evolució i d'una interacció de la societat rural amb el medi, i aquestes les conseqüències, en la segona imatge, serien les conseqüències d'un fet de passos que vagin passant. Més casos, això seria la Noia. Quan ens n'adonem què està passant a Catalunya, cada any està augmentant 10.000 hectàrees de sòl forestal, els conreus també estan baixant, ara actualment s'està parant una mica, evidentment que el sòl urbà va creixent i una mica perquè tinguem la consciència de que tenim molt bosc i cada dia en tenim una mica més, per tant l'hem de gestionar. Degut a què? Doncs això, bàsicament, canvis socials, econòmics, culturals, la industrialització, l'abandonament de les terres de cultiu, els canvis d'explotació agrària, ramadera i forestal, és a dir, coses tan evidents com que abans vivíem amb un aprofitament del bosc, actualment ja no podem, l'augment de consum de combustibles fòssils, evidentment que ha tingut molt a veure, aquesta cultura agroforestal i del foc, és a dir, el que abans era la gestió del foc, doncs ara actualment ja no la tenim i només pot ser a mans de professionals, és a dir, el que eren els focs, un pèl massa ràpid, però sí. Per tant, més que aquesta és una mica més clau. Estem en un clima mediterrani, en un escenari que el nostre ecosistema ha cremat, crema i cremarà. És a dir, no hi hem de tenir por en aquest sentit i hem de prendre els incendis com una cosa absolutament natural. Però si afegim aquests nous escenaris climàtics, aquest canvi climàtic, i que els boscos no estan adaptats, és a dir, que els boscos, per evolució, el que passarien les coses anirien evolucionant, però no li donem prou temps, doncs això ens pot donar problemes i, per tant, hi ha d'haver un estat de gestió de territori i canvi de paradigma. Molt ràpid, és això. Una mica per deixar clar que el foc és absolutament necessari en l'ecosistema mediterrani, i ha de ser, però en un règim d'incendis que sigui coherent, que sigui lògic i amb una biomassa més o menys equilibrada, no? I amb una estructura que veníem, que era un paisatge agroforestal, etc. No? Si anem molt ràpid, a nivell de foc, 4 coses. Tenim que el foc depèn, els incendis depenen de 3 coses, no? La meteorologia, topografia i els combustibles. Evidentment que amb topografia ben poca cosa podem fer, que amb meteorologia sí que ho estem fent a nivell global, però no a nivell local, i els combustibles és l'únic lloc on podem nosaltres actuar reduint el combustible, no? Bé, molt ràpid, perquè veiem una mica l'evolució i les generacions d'incendis. Partim d'una base, doncs, a partir de l'abandonament rural,
tenim uns incendis que ens estan començant donant problemes als de primera generació, que seria un tema de continuïtat, és a dir, quan s'estan trencant aquest mosaic agroforestal, el que està tenint és un tema que és continuïtat. Els de segona generació tindríem, que encara va evolucionant una mica més, anys 70-90, tindríem la continuïtat i la velocitat. Evidentment que sempre hi ha, hi ha una resposta, doncs es creen les ADFs, hi ha és quan apareixen els helicòpters, els parcs de bombers més especialitzats, i el que s'intenta és arribar més ràpid i es pot donar resposta. Continuem avançant, aquests boscos no els estem gestionant i ja tenim més combustible i el que ens està passant aquí apareix la intensitat. Tenim una continuïtat, tenim una velocitat, doncs ara tenim una intensitat. La resposta és la professionalització, és quan apareixen els grafs i s'ha de començar a analitzar què passa amb aquests focs i buscar les oportunitats per poder-los atacar. I és quan apareixen també les caixes d'eines i torna a aparèixer el foc tècnic, és a dir, el foc treure intensitat del foc cremant per davant d'on vindrà l'incendi. Vaig molt ràpid, perquè si no donaria temps, però entenc que per tenir una puntualització ho tindríem clar. Passem als de quarta generació, que aquí, com a novetat, és a dir, la societat comença a construir al mig dels boscos i això ens donarà aquest problema. Podrem tenir afectació d'interfàcia urbana forestal i, evidentment, que la llei el que fa és que primer hem de protegir les persones i les cases i hem d'anar al bosc. I això dona, a nivell de la resposta, doncs ens dona unes causes i conseqüències. D'aquí passaríem als de cinquena generació, que si posem en un tema de canvi climàtic encara seria una mica més greu, que tindríem tot això i, a més, hi estem afegint la simultaneïtat. És a dir, tenim certs episodis que el que fa és que n'hi hagi més incendis en aquest moment i el que pot donar-nos és un col·lapse del sistema d'extinció. Per tant, la resposta és intercanvi de recursos, seguir creixent això, experiència i coneixement i evidentment, incorporar el foc en la gestió forestal. Pararíem els de sisena, o ens quedaríem, o aniríem a parar els de sisena generació, que els de sisena generació molt mediàticament s'ha arribat amb el tema del pirocumulus i al final no seria més que el foc passa de dependre d'un tema absolutament terrestre en què hi ha una interacció amb l'atmosfera i llavors quan l'atmosfera apareix com a actor en els incendis, doncs estan fent uns focs que evidentment que no es poden lluitar i ens donen aquests problemes si després hi vindran doncs la societat entremig. Molt ràpid, perquè entenguem, el de sisena generació ens aniríem a posar en aquests rangs, que a partir d'aquests rangs és absolutament impossible que un sistema d'extinció actuï cos a cos, que intenti atacar aquests incendis. Per tant, l'únic que poden fer, hem de fer una previsió i hem d'evitar que aquests focs no tinguin suficient combustible. Si a més hi afegim que el sistema d'extinció cada dia és més efectiu i aquí una mica seria la paradoxa de l'extinció i el que nosaltres volem és que els bombers vagin més ràpid a apagar-los i facin focs més petits, doncs el que ens estem trobant és que només un 2% dels incendis ens estan cremant un 80% de la superfície. Per tant, és a dir, com a societat ens hem de plantejar que potser hi ha certs focs que serien beneficiosos, depèn de quina època, partint de la base que s'hauria de cremar, no? Bé, i a partir d'aquí apareix com a gestió de territori, perquè fins ara soc molt catastrofista, és a dir, cremarà, ens donarà problemes, com a societat no anem bé, i apareixen les figures, que és començar a buscar certes zones que si tenim gestionades poden donar oportunitats al sistema d'extinció perquè aquests incendis es puguin atacar i no passin a ser grans incendis forestals que els de sisena generació que dèiem que són els que ens donen més problemes. Doncs una mica això, una mica aquestes diapositives són per demostrar el que a partir d'ara en podríem dir punts estratègics de gestió, àrees estratègiques, etc., que són zones que si tenim gestionades donarien aquestes oportunitats als sistemes d'extinció perquè no tinguem problemes amb aquests incendis. 1000 metodologies en el sentit de com podem marcar aquestes àrees, però bàsicament és un tema de règims d'incendis, de recurrència, de topografia, etc. Per tant, amb aquest coneixement expert podem marcar unes zones
que gestionades ens donarien més problemes. Més, encara una mica més, però si no anirem... Vale. Llavors, de la teoria a la pràctica, recordem que diem que el foc depèn els incendis, perdó, depenen de tres coses, topografia, meteorologia i combustible. Bé, doncs on podem intentar actuar és amb el combustible. El combustible, si saltem en aquella banda d'allà, tindríem tres maneres bàsiques de poder-lo gestionar. Silvicultura, cremes prescrites, és a dir, cremar a l'hivern i amb baixa intensitat per treure combustible, o amb silvopastura. A partir d'aquí és on ens apareix la reflexió. Tothom té clar que aquell home, a part que no sigui un propietari romàntic que vulgui tenir gestionat a casa seva, aquell home d'allà dalt de tot, a final de mes o al final de fer les hores, cobrarà les hores que està fent. Els bombers es queixaran, cobren més, menys, però a final de mes cobren. Què està passant amb la silvopastura? No s'està cobrant, no? I llavors aquí és una mica on arrenca el projecte Ramats de Foc. El projecte Ramats de Foc neix aquí a Terres de Girona, 2016, per anar molt ràpid, buscant finançament. Som una fundació privada, no tenim recursos públics, per tant hem d'anar buscant els diners que puguin aquests projectes tirar endavant. 2017-2018 arrenca com a prova pilot al Baix Empordà, 3 ramaders, 4 punts de venda i 50 hectàrees de estratègiques, aquestes zones que podrien estar gestionades. El 2019 s'implementa a tota la província de Girona, ja passem a 20 ramaders, 30 punts de venda, 600 hectàrees de zones estratègiques, es consolida del 20 al 21 la pandèmia entremig a Girona, 2022-2023 s'expandeix a tot Catalunya i ja veurem més resultats. Què és exactament el projecte Ramats de Foc? Doncs bé, partim d'una planificació forestal sobre aquestes àrees estratègiques i intentem que aquests ramats, que aquesta pastura, mantingui la càrrega de combustible i, evidentment, amb la prescripció de com ho volen els bombers que aquestes àrees estratègiques estiguin gestionades. És a dir, no ens serveix que el ramat passi per dintre, mengi el que pot aprofitar i surti per allà. Necessitem una estructura concreta perquè aquella zona faci un canvi de comportament en els incendis. Però tot això està dissenyat que el que volem, i després, si ens dona temps, ho veurem, al final, com arrencava, per què pleguen un 10% de les explotacions? Doncs bàsicament perquè no és viable. Llavors, el que volem és combinar la gestió del risc d'incendis amb la viabilitat de la renda ramadera justa. Per una banda, tindríem aquest pagament per serveis, que ja en parlarem molt ràpid, i per altra banda, el que vol i el que intenta el segell i el projecte Ramats de Foc és donar un valor afegit al producte final. Per tant, arrenquem d'aquella planificació forestal, pasturem, i llavors aquí apareixen com a actors el gremi de carnissers, el gremi de restauració, el propi consumidor, etc. I el que fem és valoritzar i visualitzar aquest producte que es fa en aquestes zones perquè el consumidor, amb l'acte de consumir, nosaltres diem que l'acte polític més important que pot fer el fem 3 cops al dia, i és menjar. Quan nosaltres triem què mengem, decidim sobre el territori. Doncs bé, el projecte bàsicament és això. Objectius, per ser molt més concrets i no em vull entretenir, la identificació d'aquestes àrees estratègiques, buscar o que hi hagi aquests pastors que ho pasturin, evidentment certificar que estan fent la feina, que és a dir, que aquestes àrees estratègiques estan gestionades d'una forma concreta, l'etiquetatge del producte, venda de producte, explicar en el moment de vendre perquè el consumidor sigui conscient, i això té un valor afegit. A més, què hi ha? No és només que hi hagi els pastors i que hi hagi després els consumidors. Entremig a la cadena de valor del producte hi ha tots aquests actors que són claus i que, a més, articulen que això passi. Següent. Actualment, qui és Ramats de Foc? És evident, ramaders, ramaderes, pastors i pastores. Actualment tenim 125 explotacions donades d'alta, és a dir, que tenim dintre la base de dades de Ramats de Foc. N'hi ha més que estan pendents d'entrar, és a dir, que estem processant perquè entrin. Així, amb números, un 25% amb accent femení, això és una mica bastant més alta, gairebé el doble del que seria l'estadística catalana. I el que encara és més sorprenent és que la meitat ve de tradició ramadera, és de família ramadera, i la meitat són de nova incorporació. L'estadística a nivell de Catalunya de ramaderia extensiva
gairebé 4/5 parts és de família ramadera i una 5a part és de nova incorporació. Per tant, aquí ens dona una mica la sensació de la sensibilitat de que aquests pastores i pastors doncs, són una mica de nova incorporació, que són nous, que són joves i que volen intentar millorar això, exceptuant en aquell cas de 80 i pico anys que encara està pasturant fantàsticament i que ho està fent molt bé. No? Qui més és ramats de foc? Evidentment que ramats pastors sense animals no funcionarien, no seria viable i evidentment aquests serien ramats com a sector primari fent un producte i com a sector terciari fent un servei. Aquí voldríem donar una mica l'èmfasi de que tenim, i en aquestes fotos pràcticament hi són tots, els de dalt de tots són de raça autòctona la majoria, els de 4 potes, els de 2 potes mirada tot arreu. A baix tindríem vaca d'Albera, una vaca absolutament adaptada per pasturar sota l'os mediterrani, cabra de rasquera, absolutament òptima per això, i aquestes barreges d'ovelles, però tenim 3 races que són prou bones per entrar a bosc, no? Gràcies. Qui més és? Doncs establiments i consumidors. Sense ells no tindria sentit el projecte, no? Carnisseries, formatgeries, restaurants. Sí que hem de tenir en compte que una part important d'aquests microprojectes de ramaderia extensiva han d'anar a la venda directa perquè no oblidem que en aquesta primera part hi ha un 30% que es queden legítimament o que hi han de percebre aquesta part, doncs hi ha molts ramaders, molts pastors que han de passar per la venda directa, amb el qual implica que a part de pastors han de ser comercials i han de ser venedors. Això ens complica una mica més. I a més, per això posem amb tanta interrogació, ja comença a haver-hi grans superfícies comercials. Recordem que em sembla que un 80 no sé quant % de la societat compren superfícies comercials que estan molt interessats en aquest producte. Afortunadament, i diem afortunadament, nosaltres diem que existeix l'Homo sapiens i l'Homo pastorensis. L'Homo pastorensis, afortunadament, un dels valors que té és que és un punt desconfiat. Per tant, apostar en que les grans superfícies comercials avui em comprin i demà no em comprin i deixar tota la boera buida d'ous és molt perillós. Doncs bé, hi són, em volen comprar, doncs a poc veurem a veure què passa. A més, què fem com a projecte? Doncs evidentment, tenim una base de dades, que és el que us deia, que és la més àmplia a nivell de silvopastura, és a dir, tenim pràcticament tota la informació, són gairebé 300 preguntes que els hi fem als pastors per entrar dintre el projecte, però preguntes a nivell de viabilitat econòmica, de base territorial on pasturen, de base de maneig de com pasturen i com ho fan, de tipologia de ramat, de com se senten ells dintre de la societat, perspectiva de gènere, etc. Amb aquesta informació ens dona, perquè després apareixen un munt de projectes de ciència i tecnologia, d'investigació, etc., que amb recurrència van a molestar aquests pastors, doncs nosaltres ja tenim les dades. I després, quan hem de fer dissenys per coses que avançaran més endavant, doncs ja tenim aquesta informació perquè ens passi. Una cosa tan important, quan val pasturar una hectàrea d'àrea estratègica, doncs bé, també hi hem arribat i si ens dona temps hi arribarem. Això hi arribarem. 1000 altres projectes que nosaltres quan vam obrir el projecte Tot Catalunya i quan els havíem preguntat als pastors d'aquí a Girona, que ja portaven uns anys i els dèiem el segell, us ha implicat, és a dir, us ha salvat de que continueu tancat? Bueno, el segell no només menjaven, per tant hi havia d'haver un més endavant. I nosaltres vam pensar que en realitat a partir d'aquell moment el projecte el que intentaríem amb la màxima modèstia és aquests pastors de ramats de foc ajudar-los en el que bonament poguéssim i a l'altura de les nostres possibilitats. És a dir, som una fundació petita, som pocs treballant i el que fem és moltes hores i molta il·lusió per poder ajudar. Coses tan absurdes com, i a més aquest cartell és que és molt bèstia i si em permeteu un minut, l'any passat un projecte ramader que coneixeu que és necessari actualment tornar a posar gossos de protecció. El Pirineu pel tema de l'os i el reste de Catalunya pel tema del llop. I a més, per aquesta absurda moda dels pixapins que compren border collies i al cap de setmana els deixen anar al camp i que diuen no, està jugant amb el ramat. Evidentment que no està jugant, ho porten dins tina dintre i el que fan és molestar el ramat amb els aborts que tindran, amb els estimaments que tindran, etc. Per tant, els ramats s'han de tornar a autoprotegir,
amb els gossos de protecció. Doncs bé, una cosa tan absurda, un ramat relativament gran que tenia 2 gossos de protecció, uns individus amb unes bicicletes que parteixen pel mig del ramat sense frenar absolutament, els gossos van bordar, només bordar, un dels ciclistes cau, es trenca la bicicleta, una bicicleta elèctrica i molt cara, se'n van a judici, perquè l'assegurança diu que no cobrirà una bicicleta, etc. Se'n van a judici i perd el judici. El pastor li va costar 16.000 euros. A dia d'avui ha plegat. No ho va poder cobrir. Com a societat és important pensar això. Probablement el problema el té el jutge, no el té el pastor, no? Vam córrer molt de pressa a fer aquests cartells i ara estem en l'absurd que hi ha molts pastors en zones que hi ha molta interacció entre el medi, etc., doncs que abans d'anar a pasturar s'han de llevar mitja hora abans i anar a penjar els cartells, perquè si no hi haurà, davant d'un judici, saben que perdran. És una petita reflexió, no? Llavors, altres coses, doncs, quan un festival com el Sonar a Barcelona de música els interessa per greenwashing portar i donar-nos uns diners, doncs en aquests anys que hem estat en sequera, que hi havia molts pastors que deien no, jo vull anar a pasturar en aquestes àrees estratègiques però em quedo sense aigua, doncs vam comprar molts dipòsits i vam repartir els dipòsits perquè sense veure el ramat no pot deixar no pot continuar. Molt ràpid, perquè entenguem la silvopastura prescrita, la natura, en realitat, els ecosistemes ja tenien una herbivoria adaptada. És a dir, aquí a Europa doncs, tindríem el cabirol, perquè entenguem que és el que està especialitzat molt més en matoll, i el que seria doncs, els bòvids, que són molt més pasturadors. Per què ho entenguem? Això va relacionat amb el rumen, que és l'especialització de la manera de pasturar. Doncs bé, amb herbivoria domèstica també ho tenim. La cabra està molt més especialitzada en menjar matoll, amb el cap més amunt, i l'ovella amb el cap més a terra. Per tant, tenim les espècies perquè ens puguin gestionar això. I al final, el que hauríem de fer és compaginar això i el que ens faci falta en cada zona per poder-ho fer. Això ho passem molt ràpid, però tinguem en compte els serveis ecosistèmics que ens dona aquesta ramaderia extensiva. Normalment només pensem en aquests, que són aliments i fibres, però evidentment que ens dona aquests serveis de suport de conservació d'espècies i d'agrobiodiversitat, aquests serveis de regulació, que seria la regulació del risc d'incendi, i aquests serveis culturals, que desgraciadament és el que estem dient que comencen a donar-nos problemes al propi sector. Bé, doncs, què seria la silvopastura prescrita i una mica el que volíem que ens quedés clar? Seria aquesta la ramaderia extensiva, en molts casos, intenta fer o el que fa com a aprofitament és la silvopastura, però quan hi ha aquesta intencionalitat, en aquest cas de gestió de risc d'incendis, en diríem silvopastura prescrita. I això requerirà sempre una certificació de llei, ho has fet bé o no ho has fet bé, perquè hi ha uns objectius. Molt ràpid, ho podem fer de qualsevol manera, no? Hi ha uns aspectes de maneig que si s'intenten complir i si els pensem i els dissenyem, ens en sortirem. Si no, no ens en sortirem. També tres pinzellades. Actualment hi ha ajuts, hi ha els ajuts de gestió forestal sostenible, de manteniment de baixa càrrega combustible, la contractació d'administració, ara ho explicarem molt ràpid. Els ajuts de gestió forestal sostenible acaben de sortir ara i a més com a sorpresa del departament és que l'any anterior va ser una dotació de 300.000 euros de Catalunya, doncs ara l'han fet per 4 anys i ens l'han reduït de 300 a 210.000 euros. És a dir, anem endavant? No, anem enrere, perquè no estem invertint suficient i al final ho estaven demanant 50 pastors de Catalunya, per tant no en tenim prou. Un enrere. Perquè entenguem una mica la certificació, perquè ho entenguem, és a dir, quan un ramat surt d'una hectàrea o d'una zona, el que s'ha d'haver menjat és el 90% de l'estat herbaci anual i el 65% del creixement arbustiu anual. El que poden cobrar és fins a 154 euros hectàrea, que mai és això, i un màxim de 10.000 euros. No és efectiu, no funcionava. Què més tenim? Doncs bé, arrencant del PEREC, el Pla Estratègic de la Ramaderia Extensiva, que quan se'ns anava tot a l'orris i ja el passem molt ràpid, que seria aquest d'aquí, el que ens està dient molt ràpid què està passant amb el sector econòmic, aquests d'aquí, sociocultural, aquests d'aquí, d'entorn aquest d'aquí i tecnològic de coneixement, aquests d'aquí, per no anar més ràpid, però al final tindríem un problema d'això, una cosa tan senzilla. Quan jo vaig a comprar un entrecot a un supermercat,
no podem saber si ve d'intensiu o d'extensiu. Per tant, el consumidor no podrà triar què voldrà o no voldrà, no? Com d'aquestes coses. Tornem un enrere, sisplau. Aquest pagament per serveis ecosistèmics el que fa és solapar aquestes zones d'aquests PECs amb zones de biodiversitat. El que està dissenyat i que estem intentant arrencar i estem promovent des de la Fundació Pau Costa i Ramats de Foc és que tot això pugui passar, que no sigui un simple ajut que dèiem que no ens funcionava, perquè hi haurà un acompanyament, hi haurà unes infraestructures, hi haurà uns treballs perquè tot això passi. Hem de pensar que els ramats no són desbrossadores. Les desbrossadores són desbrossadores i els ramats el que faran és mantenir-nos una estructura de bosc durant un temps. Si ho volem fer mecànicament, ho haurem de fer cada 3-4 anys. Si ho fem amb ramats, doncs probablement ho allargarem molt més, no? No em vull entretenir, doncs tot això estem parlant de qui ho podríem fer, quan hauria d'arrencar, com ho estem fent, el potencial que podríem tindre, és a dir, podríem arribar a tenir fins a 18.000 hectàrees d'àrees estratègiques i se'n podrien beneficiar fins a 511 explotacions a tot Catalunya. On estan situades les explotacions, més o menys ho veiem aquí. Com hem calculat més o menys quan s'hauria de pagar hectàrea? Doncs, com a característica de l'explotació, aquestes despeses que els costa anar a pasturar allà, i aquests beneficis fem un balanç, i per això ens anava bé aquesta base de dades que teníem, i ens surten aquests números de 250-440 euros per hectàrea. A més, hi ha la llei de franges, que molts deveu conèixer, que a més neix de que si hi ha focs en urbanitzacions o municipis no saltin al bosc, però el que passa és que actualment ho entenem que aquestes franges de 25 metres ens evitaran que un incendi forestal ens cremi una urbanització, i hi ha casos que se'ls ha cremat perfectament, o sigui, s'ha entès al revés, però això ens dona la pista de que quan hi ha una llei a darrere que ens està dient que és obligatori que això estigui gestionat, hi ha molts ajuntaments que el que fan és buscar com a oportunitat i que, a més els surt més econòmic que ho pugui fer un ramat la gestió d'aquestes franges. Tot això hi ha aquests condicionants, que no són pocs, però estem ajudant i estem impulsant que això passi.